Aquest cap de setmana us convidem a conèixer més profundament la vessant més artística de Barcelona. Ho podreu fer a través del Circuit d'Art Contemporani, una iniciativa que uneix museus, fundacions i galeries d'art contemporani i els situa en el mapa de la ciutat. Si busqueu les senyalitzacions especials que marquen els punts del circuit, descobrireu des de les grans exposicions de centres com el MACBA fins a les mostres de petit format de les moltes galeries que hi ha a Barcelona. També us recomanem una proposta musical ben especial. S'anomenen Symphonity i són la primera orquestra de guitarres elèctriques del món. Aquests dies visiten el Bach. Bach, Vivaldi, Ravel, Mozart o Beethoven són només alguns dels grans compositors que sonaran a través de la força de les cordes metàl·liques. Seguim amb teatre musical, perquè Sonrises i Làgrimes s'instal·la al Tívoli. Després de triomfar a Broadway i de ser una de les pel·lícules més recordades, aquest clàssic musical que ens explica la història de la família Von Trapp, arriba a Barcelona amb un impressionant muntatge i música en directe. I acabem amb un acte solidari que no us podeu perdre dissabte, la Festa del Cor al Tibidabo. Un any més, el Parc i l'Associació d'Ajuda als Afectats de Cardiopaties Infantils ofereix una jornada ben especial en favor dels nens amb problemes de cor. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona.